UGT i Comissions Obreres denuncien la falta de personal a les oficines de correus de la província de Tarragona. Afirmen que la situació és crítica des del canvi de la direcció general de l'empresa pública de correus i que des de llavors les retallades, que són constants des de fa 5 anys, no han parat. Aquest serà l'any amb més afectacions. D'una plantilla de 864 persones, aquest estiu es desfaran 129 contractes, 51 persones en oficines, 53 d'unitats de repartiment i 24 de centres logístics. Des d'aquestes retallades que ja portem 5 anys en aquesta lluita, aquest estiu ja està sent la més gran que ha hagut mai a Correus. Per tant, exigim a Correus que faci un reset d'aquesta situació i contracti, és el que ha dit la companya. Estem parlant d'un 15% de la gent de vacances. Tenim una plantilla de 800 i pico treballadors i no es cobriran. No es cobriran vacances, perquè no estan cobrint ni baixes. Ja hi havia hagut mobilitzacions fa un mes a Torredembarra en forma d'esmorzars reivindicatius que es van realitzar durant els únics 20 minuts de descans dels treballadors per protestar sobre la seva situació. Però ara, diuen, han arribat al límit. Tenim una baixa d'incapacitats temporals de la plantilla que ha augmentat per estrès i ansietat degut a les càrregues de treball. La política de retallades de correus segueix i no s'atura. I cada vegada això repercuteix, per una part, en la càrrega de treball, com bé hem dit, dels companys, i per l'altra, repercuteix en la qualitat del servei postal. Els sindicats han posat de manifest que hi ha oficines amb només el 33% dels treballadors disponibles i que tampoc s'han fet esforços per renovar o revisar els vehicles que no passen les inspeccions. Unes condicions que es deuen al dèficit de més de 200 milions d'euros de l'empresa pública, la que més deute acumula de tota Europa.